Gràcies. D'entrada dir que ens sembla una moció absolutament fora de lloc. Una moció a un ajuntament per defensar el cessament d'un ministre per unes declaracions que va dir que són perfectament realistes i certes i que responen a una realitat evident, creiem que està absolutament fora de lloc. A més, és una moció que ve a donar suport a una campanya de tergiversacions, fake news i bulos enfocades al desprestigi del ministre a qualsevol preu. Al text expositiu de la moció es recull que Garzón va dir que Espanya exportava carn de mala qualitat procedent d'animals maltractats, sense cometes perquè no és literal, perquè no és el que va dir. En realitat el que va dir en parlar del model de macrogranges és que és una carn de pitjor qualitat, que darrere el que hi ha és un maltractament animal i és un impacte ecològic i descomunal i desproporcional el que té. Per tant, és una frase amb la que el Partit Popular en aquesta moció no recull la realitat que va passar i que, a més, contribueix a aquesta tergiversació i aquesta cerca de desprestigi. A més, aquesta frase que va dir el ministre Garzón és una frase amb la que el Partit Popular hauria d'estar d'acord, ja que en el darrer congrés del Partit Popular celebrat a Castella i Lleó fa només 2 setmanes es va aprovar literalment donar suport a la ramaderia extensiva com model exemplar de producció sostenible en termes mediambientals, socials i econòmics. Per tant, no hi hauria d'haver tant de problema. A part, la moció, en aquest sentit, en el sentit del model de granges, és molt civilina perquè es planteja com una moció en defensa del sector càrnic en general, quan el que estan defensant en realitat són les macrogranges, amb aquesta cortina de fum, no? D'anar contra el ministre Garzón i en realitat defensar aquest altre model que en realitat tampoc defensen des del seu partit. I és que el món rural, juntament amb el de defensa del benestar animal i també l'àmbit ecologista, qüestionen clarament aquest model de macrogranges. És un model que ja hauria d'estar obsolet, que hem de lluitar contra ell i que ja pràcticament ningú defensa. És el primer pas en la lluita, per exemple, per la dignitat animal. Nombren en la seva moció com als escorxadors a partir d'ara hi haurà càmeres, però és que a les granges no, i a més, aquestes macrogranges són uns models que causen, segons Jane Goodall, la coneguda etòloga, un sofriment animal inimaginable. Per tant, en tot això, el discurs i les accions del Partit Popular són contradictoris, poc clars i només contribueixen, com deia, a aquesta cortina de fum per debilitar el govern a qualsevol preu. Celebrem que facin servir arguments en favor del benestar animal, però no s'equivoquin. A aquest àmbit i a aquesta lluita política encara li queda un llarg horitzó per davant. No en facin un ús tergiversat d'una lluita profunda i en la que queda encara molt de camí per recórrer. Ni utilitzen aquest moviment si no és un moviment que recolzen en realitat. Aprofitem també per dir que és un tema que no ens queda tan lluny com a vegades sembla, o com el govern de Catalunya a vegades ens vol fer creure, no? Amb les paraules de la consellera Jordà d'aquestes darreres setmanes que anunciaven que a Catalunya aquestes problemàtiques no les tenim perquè no són realitat. S'ha de tenir molt clar que és una situació que sí que es dona també a Catalunya i en una magnitud preocupant. A Catalunya hi ha 907 macrogranges i és la segona autonomia que més caps de porc acumula. I en 6 anys s'han duplicat les emissions d'amoníac provocades per aquestes. Per tant, el compromís del govern de l'Estat és clar i s'està avançant en aquesta direcció, tot i les fortes resistències que estem trobant. Però també cal que les altres administracions s'hi posin evidentment, mocions com aquesta no ajuden en aquesta causa en la que hi haurien de ser també. Gràcies. Moltes gràcies.